un grup secret de fans. Ens agrada molt veure els peixos al mar i fer castells a la platja. Un dia, fent castells, m'ha vingut a buscar la bola del drac que m'ha portat directe cap a l'espai. A l'espai he trobat la ciutat de les bèsties. I a l'entrada vam veure com un noi ens estava mirant a punt de disparar. El que l'Amèlia no sabia és que s'acabaria. Com viu al sud de l'illa de Mallorca i jo al nord, el veig poques vegades. M'agrada molt anar a visitar-lo perquè sempre m'explica que acostumen a tindre els seus alumnes. L'interrogatori ha començat amb el petit príncep, que es deia Jan, i que ha explicat una mentida. Van a viure. Abans del primer dia, però, una tempesta monstruosa va fer que s'anés la llum de pràcticament tots els llocs de la ciutat. La meva història dura més de 1000 anys de conte. Tot va començar a la casa de Miss Peregrine, on es diu la Lluna. Això podrien donar la volta al món en 80 dies, descobrint l'illa del tresor. Ostres, és que no... Calla, ni que la matin! Molt bé, Thomas, ets molt acut. Quanta parícia! Em deixes impressionada. Que no saps... Travessar la porta dels tres panys em convertiria en un viatger del temps. En aquella aventura m'hi van acompanyar. Un home que vivia a Galícia. Era un home qualsevol. Un home que li encantava... I pesada germana. Em venia a dir que feia tard i que si no cuinava alguna cosa ràpid no em donava temps ni d'esmorzar. Que on anava? Els Pokémons? La Tina Superbruixa? I en Jerónimo Stilton? La porta amb tres pans. Hi vaig entrar. Estava a l'espai. Tot era ple de naus. Semblava que estigués dintre de Star Wars. O dels Venjadors. I perquè no sembli mentida, en aquests 100 anys de soledat que sembla que estem vivint, farem les nostres favorites. Va anar a buscar un gos. I pel camí es va trobar el Tinet que anava a veure el seu avi. Estava dormint i de cop i volta va aparèixer una porta màgica a la meva habitació. Vaig entrar i un tren em va teletransportar. Flames? Tot el regne de la fantasia. I llavors, la de got i el ratolí. I se encontró un portal que lo llevo a un reino de la fantasía. Estando allí, se dio cuenta de que estaban en el que pasaba las vacances a l'hotel Encantat, en el que es trobava el misterioso ladrón de queixos. Però gràcies a la penya dels tigres ens va ajudar a resoldre... Històries del meu prestatge. Era l'any 1984 i la terra estava envolta en flames. Per tant, jo estava... fantasia per anar a buscar la trompeta del cigne que l'Hugo va perdre quan va anar a pescar. Van decidir...